Jocs coreogràfics és un projecte que va sorgir des d'un departament de l'Ajuntament de Palma que es diu Dinàmica Educativa, que em va proposar atrevir-me, si m'atrevia, a fer quelcom amb la dansa a dintre d'hores lectives de centres educatius en aquesta franja d'edat que és el darrer any de l'escola primària, és a dir, és aquest darrer moment que estan els nens a l'escola i se'n van l'any següent a l'institut. Aleshores, és una edat ja molt moguda i que viuen una transició especial. Les dues escoles d'enguany són de dos barris populars. Un és Gabriel Vallseca, està a Son Gotleu, on és molt multicultural a tope, i Santa Magdalena Sofia està a Lluís Sitjar, en Esfortí, el barri d'Esfortí, que és un barri popular de Palma. Des de la nostra escola vàrem saber que dins el programa de Palma Educa hi havia una activitat que era jocs coreogràfics. Ens vàrem informar un poc, en altres escoles ens varen explicar un poc i ens va agradar la idea. I ara ja crec, si no vaig errat, que ja fa 4 anys que ho feim. És una oferta que ens va venir des de l'Ajuntament i ens van dir que hi havia poques places i nosaltres, interessats com estàvem en les activitats artístiques i el teatre i la música, vam agafar tota aquesta oportunitat. CEIP Gabriel Vallseca està a la barriada de Son Gotleu, clar. És una barriada, jo ara no vos ho puc dir en nombres exactes, però té pit d'haver-hi més de 70 procedències del món, clar, i estem treballant un llenguatge que és universal. Perquè tu no pots estar a una aula amb 27 alumnes que cadascú té un nivell curricular completament diferent, que potser en tenen 15 que no saben xerrar ni castellà ni català ni han agafat un llapis en la seva vida i potser estan xerrant d'un 5è de primària o d'un 6è de primària, que tu no te pots plantejar fer la feina com se fa a altres llocs. Que tu primer t'has de demanar què és el que els interessa a aquests nens, què és el que els fa sentir bé, quines oportunitats els hi poden donar, què és el que fa que ells creixin, que estimin aprendre, que tinguin aquesta inquietud que no els hi ha transmès la seva família, doncs mira, perquè les circumstàncies no han estat així, no? Però per mi és una feina d'escolta i de predisposició pels infants. Ells tenen una oportunitat de viure alguna cosa molt diferent, però que dintre de la seva comunitat, la manera de relacionar-se, també passen coses. I per mi això és molt important. I que ells siguin els protagonistes d'una creació, penso que la seva autoestima i també la relació amb els altres, aprendre a realment compartir i a dir-se les coses, no? Sense competir. No és una feina de competir, que normalment a tots els treballs des de la fisicalitat, en l'educació física hi ha molt de competència, no ho és de compartir, no de competir. A mí me ha gustado este ejercicio y ha sido lo más emocionante que he hecho en todo este año. És una activitat molt divertida i el més important que treballem en grup. Penso que ballar et dona felicitat. Esta experiencia me pareció única y lo que más me ha gustado ha sido cuando hemos rodado por el suelo y cuando no nos tocábamos y todo eso. Aquesta experiència serà molt divertida i vull que altra gent pugui fer el mateix. Esta actividad es muy divertida, pero que me va a costar un poco. Esta actividad me hace sentirme serio y ya sabes, como divertido, en activo. Ballar és molt al·lucinant. Ballar és com expressar-te i tinc moltes ganes. Enguany, com a novetat, s'ha incorporat en aquest projecte la banda municipal de Palma. Clar, això no sabem la magnitud que tindrà perquè pot ser gros i els al·lots estan també molt emocionats per fer feina amb una orquestra, diguéssim. Crec que el resultat pot ser molt interessant. Bé, al dissenyar el que és la temporada de concerts de la banda municipal ens va sortir la qüestió de compartir, diguem, el que és la música en diverses arts, en disseny, en teatre, en pintura o en dansa.
y tenía en mente un poco lo que es cohesionar la música en nins, adaptar la música per a nins, i vaig parlar en Margalida Munar, que és de Palma Educa, de l'Ajuntament, el Departament de Pedagogia, i em va presentar a Maria Antònia, coreògrafa, i va ser genial perquè ja tenien ells un projecte integrador de nins en les escoles, i simplement era aportar música en directe als projectes que ells estaven fent. En Salvador Sebastià, que té moltes idees i que si una cosa el fa aturar, a lo millor dificultats organitzatives, però amb una il·lusió tremenda, vaig pensar que lligaria molt en la feina que fan a Maria Antònia. Amb la banda municipal de Palma feia anys que tenien ganes de fer-hi feina, ho parlàvem amb la Margalida Munar, i enguany ha estat el director que ens ho ha proposat i jo me vaig posar supercontenta, vaig dir, això és una molt bona oportunitat, no? Perquè crec que és superinteressant fer que sigui un fet artístic i anar-lo fent-lo créixer, no? Poder treballar en la banda per nosaltres és poder-lo fer créixer i també més visible. La idea principal és apropar els nens a la cultura i una forma d'apropar-los a la cultura musical sempre és en la música. La música, el ritme que té la música és el que més els apropa. I ells moltes voltes pensen que la música clàssica no té ritme o no es pot ballar o no les aplega tan transparent com el pop o el rock. I hi ha moltes accions que s'han fet en Berlín, en París, en Chicago, en New York, que funciona molt bé, no? L'apropar a gent que no ha arribat mai a un auditori o a connectar amb músics en directe, poder fer música en directe i ballar ells mateixos. Serà una bogeria perquè el director està molt loco i diu que hi cabrem, són 45 músics, però nosaltres som uns 110 infants. Clar, jo tenia en ment en escena un grup reduït de nins, però clar, no coneixia l'activitat que porta Maria Antònia i em diu, no, és que són més de 100 nins. És més de 100 nins? Mare meva! Nosaltres hem creat, en aquest cas, un concert de música al voltant de Mèxic. Està titulat el concert Mèxic, una invitació a la dansa, i entre les obres que fem està la Sinfonia Índia de Carlos Chávez. És una obra molt de sonoritats primitives, molt rítmiques, molt bàsiques, que poden ser transportades en patrons rítmics per a que els nens les puguen ballar. El primer que vaig fer en els dos jocs és escoltar la música, i escoltaves la música en un col·legi i en l'altre, i veies que les reaccions corporals eren iguals, i no sé quin idioma parlaven o quins problemes tenien abans d'escoltar la música, però és universal, és la grandesa de la música i diguem també del llenguatge escrit de la música, que és el mateix per a tots. La dinàmica de feina és, ens trobem un mínim de 10 sessions, tot això es construeix en 10 sessions de feina de 50 minuts. Aleshores el que faig és donar unes pautes de que s'entengui el moviment dins d'un ordre, és a dir, donar unes pautes del cos, de referents del cos, de conceptes clars, de nivells, de relació amb l'espai, de relació amb l'altre, i poso en pràctica uns jocs de moviment que ells puguin entendre. Jo les vaig passar uns patrons traduïts no la música de compassos, sinó pulsacions simètriques
en les quals ells tenien que transportar-ho a dibuixos coreogràfics. Entonces ells van assimilar un poc l'estructura, perquè encara que la música dura al voltant d'uns 11 minuts, és una estructura, diguem, que té com un estribillo, com les cançons que té estribillo. Entonces van fer conèixer l'esquelet de la cançó, diguem, als nins, i dins de cada gran conjunt els subconjunts que té. En el principi no són molt conscients de tot el que està treballant aquesta coreografia, però quan treballen, reconnecten sense adonar-se'n i s'engresquen. I la mirada és intensa i estan connectats d'una altra manera, tot i que ells no siguin molt conscients. Després, quan veien el resultat, espero que ho vegin i que estiguin satisfets. I és superinteressant perquè els veus que ja són crítics, no? Així com dintre del procés de creació jo intento que ells puguin veure de com es pot composar i ells a les darreres sessions ja són crítics en la composició i fan propostes, no? Després, quan veuen el resultat dels altres, són crítics amb el resultat de això bé, això no sé què, ja tenen opinió, no? I això és molt interessant. I jo el que intento és que ells després, doncs, si volen seguir, ja és un material que ja ells poden treballar i poden composar, no? És a dir, ja tenen una guia de composició. En els infants els fa molt de bé, perquè els infants quasi sempre els feien consumidors. Tenen uns llibres que han de repetir, que han d'estudiar, que han de... Pareix que no s'han de sortir d'aquest esquema, mentre que amb aquestes activitats, siguin de fotografia, de teatre, de dansa, tu els estàs fent que ells mateixos connectin amb la seva essència. Jo veig que si una cosa mos salvarà qualque dia serà l'art. L'art, això és art, vull dir, tot el que sigui expressió, tot el que sigui gaudir de la música, de l'espai, de tot això, és una part que penso que és essencial educar en els alumnes i crec que aquesta és una manera fantàstica i motivant, motivadora. Diversos valors com escoltar, conceptes com el de silenci, concentració, tot això que de vegades a ells les costa, aquí se'ls exigeix bastant. Aquesta banda és molt interessant. És una obertura en el món, des del meu punt de vista. En el món interior i exterior, i a fer algo que sigui realment fruit d'ells mateixos, no imposat de lo que heu de fer, perquè és una oportunitat de crear amb el seu propi cos, que és el que tenen més a mà. La dansa haurà contribuït moltíssim, moltíssim, i a part nosaltres, la dansa haurà contribuït, la música haurà contribuït, és que uneix, és que són coses que uneixen. Tot això és un llenguatge comú que tenim els éssers humans. I quan tu estàs en una zona com aquesta, tu necessites llenguatges comuns d'expressió, de comunicació, de relació, de crear vincles. Tota recerca interior a partir de la persona és fonamental. Estem eixugant l'aigua que ha plogut perquè els nens no patin.
ensayar en Santa Magdalena Sofía con nosotros. Somos los dos sextos de aquí de Gabriel Barseca y vamos a ensayar para mañana ir a Plaza Mallorca a bailar. Nosaltres som de Santa Magdalena Sofia, de Sant Cotoner, i venim aquí, en el Col·legi Gabriel Vallseca, per fer una coreografia. Sí, justament avui ha sigut un dia així un poc raro, ja no és tan típic de maig. Això primer fem un assaig general i després demà el farem en la plaça Major. I res, a veure què tal van els nins. Penso que el mestre ja ha treballat en els nins per separat, en la coordinadora i tal, i a veure com podem quadrar tot en els patrons de la música. Demà segurament hi haurà molta més espontaneïtat que la que pugui haver avui, perquè els nois també sortiran del seu entorn habitual, que és el col·legi, i aniran a un lloc que per ells, encara que sigui conegut de cap de setmana o entre setmana amb les seves famílies, no és un lloc propi. Per tant, farà fluir molt més l'espontaneïtat. Somos tres. Us veus capaços de fer-ho imaginant-vos que hi són la persona? Sí? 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 Ens col·loquem al lloc? Tothom allà. Va? Tothom allà, per favor. Tothom allà. Aquí? No coneixia aquesta escola i la veritat